Al Mobile World Congress, la tecnologia connecta el món i nosaltres ens encarreguem, en aquest esdeveniment, de fomentar la hidratació sostenible i de reduir-ne l'impacte ambiental. Enguany, hi som presents amb 34 fonts repartides al llarg de tot el recinte. Cada punt d'aigua incorpora un codi QR per localitzar fàcilment la resta de fonts al plànol del Congrés. A l'entrada sud hem repartit 10.000 ampolles perquè us pugueu hidratar amb aigua de l'aixeta en aquestes fonts. A les diferents pantalles instal·lades en tot el recinte firal es pot veure les dades d'aigua subministrada a través de les fonts, l'estalvi de residus i la petjada hídrica habitada que comporta aquest consum. A més, estem presents a l'espai Airport of the Future, un espai que combina hidratació, confort tèrmic i benestar a través de la sostenibilitat. Compta amb un jardí vertical, una font intel·ligent i una àrea de descans. Innovació, tecnologia i aigua, junts per un futur més sostenible.